El Terrassa Futbol Club farà públic en les properes hores o demà divendres que Cristian García és el nou entrenador per la pròxima temporada. Substituirà, doncs, Agustín Vacas després que aquest dimecres a la tarda li comuniquessin al fins ara tècnic terrassista que no li renoven el contracte. Era de domini públic que Vacas no continuaria, tot i els excel·lents números de final de temporada que han portat l'equip a disputar el play-off d'ascens. Per al nou projecte, on es buscarà de nou l'ascens a la segona divisió B, la junta directiva aposta per un home de la casa que canviï el sistema de joc de l'equip, molt més ofensiu, i que aposti per gent jove. D'aquesta manera, Cristian, que havia exercit de primer capità a la plantilla, posarà el punt final a la seva etapa com a jugador després de la greu lesió de genoll que va patir fa uns mesos. L'agarenc, doncs, compaginarà la seva tasca d'entrenador amb la de director esportiu i serà el màxim responsable en la confecció de la plantilla. De fet, el Terrassa ja ha tancat un acord amb el migcampista brasiler Jonathan Ferreira, de 23 anys, convertint-se així en el primer fitxatge per la pròxima temporada. Ferreira, que jugava aquest any a segona catalana, va militar a la campanya 2015-2016 al Sabadell B i amb anterioritat ho va fer al Masnou, d'on va arribar procedent del juvenil del Cornellà. Cristian ja treballa amb noves incorporacions i també negocia la continuïtat d'algun dels jugadors de l'actual plantilla. Tenen un any més de contracte Ortega, Nils Puigades i Raúl Torres.